Imagineu per un instant que avui, 14 de maig de 2016, i pel Passeig Germanies, per davant d'aquest teatre, passa una persona, veu que hi ha molta gent en la façana del teatre, en la taquilla, i es pregunta què faran en el Serrano avui? Així que s'apropa a la taquilla i li pregunta: escolta, què fa avui, així? Que hi ha tanta gent? I diu: un homenatge a Basset. Ah, un homenatge a Basset. Molt bé. I això Basset qui és? Home, Basset. No sap qui és Basset? I diu: pues no. I diu: pues escolta, ara no ho puc explicar perquè mire la cua que tinc, tots demanant la invitació. M'han tornat una invitació, si la vol, entra i pega una miraeta, si li agrada es queda i si no... Total, que li dona la invitació, la persona entra, s'assenta i com encara no ha començat, li pregunta a la persona del costat: escolta, m'han dit que fan un homenatge a Basset? Sí. I això Basset qui és? Ah, vostè no ho coneix? No, home, Basset. Basset és un home que... i s'apaguen les llums. Mira, que no ho puc explicar perquè va començar. Sí, sí, gràcies, gràcies, ho comprenc. Total, que apareix un home del moño blanc, jo, amb un micro, este, i diu: esta vesprada l'Associació de Dolçainers i Tabaleters de la Safor vol homenatjar a Josep Basset, un dels seus. La persona que ha entrat a esquadrinyar diu: toca, ja sé qui és això Basset. O és dolçainer, o és tabaleter, o toca les dues coses. Seguidament, l'home del moño blanc diu: es trobem davant d'un home polifacètic, és a dir, que desenvolupa moltes aptituds, moltes activitats. La persona que ha entrat a esquadrinyar pensa: amb raó, la xicona de la taquilla no m'ha pogut explicar qui era Basset, perquè és un home polifacètic. L'home de moño blanc continua dient: així que no és fàcil, gens fàcil, explicar qui és l'amic Basset. Potser, si demanem ajuda, podríem traure l'aigua clara. I què millor que la música per aclarir les coses? La persona esquadrinya obra, es pregunta, diu: este de l'home blanc crec que no m'aclarirà qui és Basset. Així que li pregunta a la persona del costat: escolta, faran música? Diu: sí, música. I quin és el programa? Diu: la primera peça es diu El màgic Simó i l'ha composat Josep Basset. I diu: ja, així Basset fa de tot. També composa música? Diu: no sap vostè les coses que aquest home pot arribar a fer. Thank you.
Després del Màgic Simó hem sentit una altra peça de Basset anomenada Molinell. Exceptuant un parell de peces, totes les composicions que s'interpretaran en este concert estan composades pel nostre homenatjat i arranjades en la segona veu per diversos músics com són Jacobo Ferrer, Toni Salvador, Josep Bataller, Frederic Santamaria, Ramon García, Hipòlit Agulló, i 9 de les 19 peces del programa que es tocaran esta vesprada van ser arranjades per Miquel Ruiz. Crec que ha quedat clar en la presentació que explicar el món bassetià no és gens fàcil, i per tal de mostrar les mil cares de l'artista hem anat a preguntar a altres artistes o lletraferits perquè es donaren opinió sobre el cas Basset, com a home, poeta, pintor, escultor, músic. Així que d'un home polifacètic preguntem a un altre artista també polifacètic, el pintor, dibuixant, escenògraf i fins i tot polític, Antoni Durà, que en el gener del 2012 feu la presentació d'una exposició de Basset amb aquestes paraules. Conèixer personalment Josep Basset hauria de receptar-se a la Seguretat Social com a tractament antidepressiu. És una persona optimista, des que veuen la botella sempre mig plena, encara que no hi quede quasi líquid. Basset és una planta de reciclatge, de les tristors fa fum i de les troballes obres d'art. Seria capaç de fer poesia fins i tot d'una botifarra. Tan sols afegiria un defecte, el perill de donar-li la mà que te l'apreta com si agafara un ferro d'una tonellada. Yeah.
Acabem de sentir la creueta i el vals de Basset. Frederic Santamaria, fundador i ànima durant anys d'esta colla de dolçainers i tabaleters, recorda com va conèixer Josep Basset. L'any 1990, les classes de la Universitat Popular es van impartir en el casal que la Junta Local Fallera tenia junt a la plaça de Sant Josep. I un dia Basset, tímidament, per uns breus instants, va obrir la porta per escodrinyar l'origen del so de la dolçaina, atret segurament pels records que aquell instrument li portava. A l'any següent es va matricular al curs de la Universitat Popular al centre de Beniopo. Portava flabiol i dolçaina. Tal com s'anava obrint la confiança entre mestre i alumne, em va confessar que son pare era dolçainer i que ell des de 5 anys tocava el tabal amb ell. Encara avui en dia se'n recorda de les rutes que feien junts, pare i fill, com aquelles actuacions pels carrers de Xeraco en les festes d'agost. En eixa època que vos parle de la Universitat Popular, també estava matriculat l'estimat company Miquel Ruiz. Un dia, assajant unes tocates, Basset es va decidir per agafar el tabalet i acompanyar-nos. De seguida em vaig adonar que era gat vell, demostrant tindre una gran habilitat per a redobles i memorització de ritmes. Eixa experiència es va resultar molt agradable i la tornaren a repetir fins que anys després constituïrem el grup Tercera Generació, en record als Bassets de Benifairó. Thank you.
Hem sentit Panxeta, Cant d'Estil i Portal al ras. Maria Josep Escrivà, una de les veus poètiques més interessants en el panorama saforanc i valencià, va fer una visita al taller de Basset acompanyada per Salvador Bolufer, altre creador insòlid. La poeta va escriure en el blog Borrera Comprimida, baix el títol Josep Basset, el senyor de la ferralla, el següent. Teníem moltes ganes de conèixer el seu lloc de treball, una propietat dita Santa Fe al terme del Verger de la Marina Alta, una espècie d'obrador prodigiós enmig d'un terme immens, on Basset practica l'art o la màgia, que jo encara no ho tinc ben clar. No sé si acaba d'encertar amb la denominació del senyor de la ferralla, perquè crec que el bon Basset defuig tot allò que puga recordar privilegis i jerarquies. Tanmateix, el senyor que nosaltres li atribuïm no és el de la cançó d'Ovidi. Basset és un autodidacta que presumeix d'haver-se sabut acostar a gent que sap més que ell. Abans d'escultor del ferro i de ressuscitador d'objectes morts, Basset finalitzà estudis primaris i fou tabaleter amb el seu pare, que era dolçainer. També es dedicà a collir taronges, fou mecànic, soldador de cadires platgeres, obrer en la indústria de la fusta, llaurador intermediari entre l'amo i els jornalers, fins que arribà a Santa Fe l'any 1976 de la mà de Dea, Adela, que des d'aleshores és la seva dona. Allí, ens conta, descobrisc un vell soldador elèctric i amb un munt de ferros d'un pati industrial d'Alcoi dóna forma al primer dibuix fet en l'espai, que ens sorprèn després d'haver-lo acoblat. I ara afegiré a aquestes paraules
un correu que vaig rebre a nit de Salvador Bolufer que diu: al fons de l'altar major de l'església del meu poble hi ha pintat un cel imaginari on s'observen uns nuvolets espessos de blancor immaculada, cobrint les immensitats d'un espai que sembla representar l'infinit. I allí, levitant sobre la superfície d'aquells nuvolets sublims, romanen en grupets ben avinguts els habitants de tal paradís de glòria que mostren arpes, lires i flautes amb cara de felicitat. De xiquet mirava esbalaït aquella sagrada pintura i em fascinava l'aura majestuosa d'aquell espai encantat. Fins i tot pensava que en un futur molt llunyà jo també podria formar part d'eixe món de fantasia que havia pintat el pintor de l'església del meu poble. Han passat anys des de llavors i arriba a la conclusió que, si és veritat que la mort existeix, jo voldria morir-me de vell i que m'assignaren al cel el mateix núvol que li assignen al gran Basset, que també morirà de vell i se n'anirà igualment de cap al cel. Segur que a eixe nuvolet ens trobarem, entre altra gent estimada, el nostre Miquel Ruiz, bufant al baix a cau d'orella d'alguna núria encantadora que s'haurà trobat per allí. Salvador Bolufer. Thank you.
primera peça que hem sentit es diu Beniopa i esta es diu Almoines. Josep Basset explica per què, a més de la música, de la pintura i de l'escultura, necessita també escriure. Sempre s'ha dit que l'art no necessita cap explicació, perquè amb l'explicació desapareix el misteri, i també perquè l'art, amb el seu llenguatge plàstic, ja es parla amb el seu silenci. Però a mi m'agrada establir de tant en tant una espècie de diàleg íntim per allò d'arredonir l'obra amb la paraula escrita i construir una espècie de títol allargat tan difícil per a mi de poder-lo explicar parlant. La seva obra Memòries d'un camí, acabada el juliol de 2012, la va allargar amb la següent explicació. És un xoc de fil d'aram i pots xafats, trobats al mig d'un camí on a diari transiten vehicles pesats i que l'ull lúdic ha gaudit atorgant-li formes intuïdes.
Hem vist, hem sentit el ball del terròs, les albaes, el ball dels noms, la contradansa, i eixe va ser el nom que li donà el grup de dolçainers i tabaleters de la Safor al seu primer disc, Contradansa. I en el llibret que hi ha en eixe CD, Josep Basset escriu: la contradansa era una tocata moguda i molt alegre que sols s'usava en les festes de carrer dels pobles. Antigament, el sant venerat, i que sempre donava el nom al carrer, passava tot l'any en la casa del fester major que per sorteig cada any es triava. Era en el traspàs del sant des d'on estava tot l'any fins a la casa del fester novell quan s'usava la contradansa. En aplegar a la casa no faltava mai el convit, per al qual s'omplien les taules amb les mateixes pastes dolces i barrals de licors habituals d'aquell temps, com ho eren l'anís, mistela, cafè licor, errollets, pastes d'anís, mantecades, coques morenes i maries, que feien en casa abans d'entrar a les festes i portaven al forn de llenya del poble junt al pa de cada dia. Són vivències llunyanes que jo recorde, referents a la tocata familiar de la contradansa dels anys 1956-57, acompanyat a mon pare, Víctor Basset Bernat, tocant la dolçaina pels pobles dels voltants d'on vivien, Benifairó de la Valldigna. Thank you.
Hem sentit Catiusques, Adriana d'Ausiàs i Menú 850. Vos llegiré ara dos poemes de Josep Basset i Alberola. El primer titulat Maduresa, de quan en la llum de la infantesa esperaves a l'ànima desperta la il·lusió allargada de l'adolescència, arribava callat i sigilós l'infern, estrany en l'estima i en l'oblit ara. El segon poema es titula Plou. Plou, i plou amb el fred dels fils dolents. Plou sense aturar-se gens, la pluja de plors amars de xiquets, espantats per la por mesquina dels humans. Plou sense fums del calor encès a la casa dels jocs i les rialles. Plou i plou llengües estranyes sobre un fang on ja no grillen llavors, ni els arbres ja no són de fulles verdes. Abans de finalitzar, Andrés Puig, en nom de la colla de dolçainers i tabaleters de la Safor, lliurarà a Josep Basset un record d'aquest concert, una tocata per a Basset. Demanem a l'homenatjat que puja a l'escenari, per favor.
Bé, ja tenim el nostre artista carregat amb el record d'esta nit, però tot no acaba així perquè el compositor i director gandià Jacobo Ferrer Cortell, que va ser quasi durant fa 20 anys mestre de percussió de Basset, li ha composat una cercavila com a regal d'esta nit d'homenatge. I ara li lliurarà a Basset la partitura i les partitgeles a Andrés Puig, president de la colla de Don Sainés de Tabaleter. Per favor, Jacobo. La mateixa colla ha convidat el compositor de la cercavila, Jacobo Ferrer, a dirigir-la. Com creieu que es titula la cercavila? S'anomena Basset.
ha un text que es diu Solfaina i Tabalaina, on Basset fa parlar una dolçaina i la dolçaina diu: jo espere que mentre hi haja músics de cor humil puguen fer sonar les meues tocates als carrers de les gens amb els ritmes parits pels elegits d'aleshores. A ells, als dolçainers del morro fort, no es caldrà mai res, agafar cap ajuda des miracle fàcil d'interpretar totes les meues cançons mitjançant el pensament telemàtic. Jo desitjo avui que la perfecció gelada de les màquines mai no avantatge l'emotivitat que es dona l'art d'ara, que de tant en tant posa els pèls de punta i fa eixir la pell de gallina a les persones inquietes. Demane que això siga així i perdure per segles de segles. Josep Basset, 28 de setembre de 2015. Amb els pensaments d'esta dolçaina desitjada pel nostre homenatjat, tanquem el concert una tocata per a Basset i posem el punt final a la interpretació de la rumba Ventall obert, composada per Josep Basset i Alberola, arranjada per Hipòlit Agulló, antic director d'esta colla, i amb adaptació per a metalls de Juan Carlos Sempere Bomboi. Ventall obert. Voldria donar-los les gràcies perquè jo els vaig donar un tros de terra erma i ells han fet un jardí.
Han col·laborat en la realització d'aquest concert els músics següents. Director, Toni Salvador Climent. Dolçaines Colla, Andrés Puig, Andreu Juan, Dani Pastor, Paco Esquerdo, Juan Antonio Cardona, Joan Grau, Joan Palmer, Joan Fran Banyuls, Pablo Naveas, Pachi Miñana, Vicent Pardo, Javier Morán, Javier Siderol, Josema Bataller, Paco Escudero i Hipòlit Agulló. La colla de percussió, Aaron Català, Carles Roig, Joan Esquerdo, Mari Pons, Raúl Ribes, Salva Morán, Sergio García. Dolçaines Conjunt, Paco Enguix, Salva González, Salva Morán, Vicent Llinares. Percussió Conjunt, Amadeo Pérez. Cant d'estil, Núria Santamaria, Vicent Canet, Benet Català, Maite Sanz, José Luis Gascón Díaz, Maria Teresa Montes, Salva Ribes i Xivi Cabrera. Albaes, Minerva Pons, Vicent Pardo, Ferran Molió. I Metall, Maite Sanz, Joan Marc Català i Sergi Puig. Han col·laborat en el cartell i audiovisual Javier Siderol, en les fotos Pere Millet i Lluís Romero i Ràdio Gandia i, per supost, l'agraïment a l'Ajuntament de Gandia. I jo. I gràcies per la vostra assistència.